Més de 265 milions de nens i nenes al món no estan escolaritzats. 758 milions de persones de més de 15 anys són analfabets. D'aquestes, 479 milions són dones, el 63%. 57 milions de nens i nenes no van a l'escola perquè viuen en zones de conflicte. Una educació de qualitat és la base per millorar la vida de les persones i el desenvolupament sostenible. Però si el progrés educatiu s'atura, la pobresa es fa endèmica i s'impedeix el creixement social. La societat que no implementa l'educació igualitària i inclusiva està condemnada al retard socioeconòmic. La manca de qualitat i la taxa d'abandonament escolar són problemes que es projecten al present i al futur de les societats i que provoquen la desigualtat d'oportunitats. L'educació millora la vida i permet accedir a un futur més digne. Contribueix a eliminar les diferències de gènere i a reduir les socials, i és fonamental quan els canvis tecnològics constants necessiten l'aprenentatge permanent i innovador per estar al dia. Què puc fer? Educar en igualtat, rebutjant qualsevol mena de discriminació. Seguir formant-te al llarg de tota la vida. Defensar una escola pública, gratuïta i de qualitat i l'accés a l'educació d'infants de 0 a 3 anys. Promoure un lleure inclusiu i basat en valors. La principal fita sindical és assegurar que tots els nens i nenes acabin l'ensenyament primari i secundari, que ha de ser gratuït, equitatiu i de qualitat.